Hi ha dies que has de fer un gran esforç per sortir i obrir-te al món. Perquè et sents cansat i insatisfet de tot. Superat. Superat pel dia a dia. Hi ha dies que et sents massa diferent, que no encaixes enlloc i que has perdut l'interès per tot i per tothom. I n'hi ha d'altres que et sents invisible, quan l'únic que voldries és tornar a tenir ganes de viure. De vegades només vols dormir, però hi ha nits que no aconsegueixes tancar els ulls. Hi ha dies que et convences que seràs més bo, que treballaràs més, que seràs més fort. I cada dia tothom et diu que t'has d'animar. Però jo no sé ni per on començar. Perquè jo no estic trist. Jo sento un buit immens. I sento que no hi ha esperança. De vegades et sents culpable i alhora et preguntes què has fet per mereixer aquest dolor. I hi ha dies que t'agradaria deixar-ho tot enrere, fugir, fugir de com et sents, desaparèixer i escapar-te d'aquest patiment tan intens. I tu? T'has sentit mai així? 450 milions de persones a tot el món estan afectades per algun problema de salut mental. I la depressió és un dels trastorns més freqüents. Per això és tan important trencar els mites i els estigmes que encara avui s'hi associen. Aquest any, la Marató de TV3 i Catalunya Ràdio estarà dedicada a la salut mental. Perquè sense una bona salut mental, no existeix una salut completa. Seria tenir consciència d'un mateix, de les capacitats, els talents, les dificultats que té un mateix i les eines que un té de forma innata o que ha anat treballant i adquirint al llarg de la vida per fer front a tot allò que et posa per davant la vida per finalment doncs, tenir una vida, un dia a dia fructífer, content, social i adaptat al teu entorn. Clar, les emocions negatives formen part de l'experiència, per tant, no les podem apartar. Les emocions, d'alguna manera, ens són informatives d'allò que necessitem, no? Hem de pensar en tres conceptes, no? Amb la intensitat, no? Lo intens que és, amb la duració, no? Si dura molt de temps, i amb com afecta a la meva vida. Tots podem presentar un trastorn mental? No hi ha condició, no hi ha gènere, no hi ha edat? Els trastorns mentals, aproximadament un de cada quatre presentarà un trastorn mental al llarg de la seva vida, per tant, és una prevalença molt alta. I el que a més hem sabut en els últims anys, amb els estudis, és que aproximadament un 70% dels trastorns mentals de la vida adulta comencen abans dels 18 anys. Fa dies que no sé què em passa. Estic com trista, com lluny de tothom. Em sento lletja. Intento estar guapa, però no puc. No puc. I tinc molta ràbia. Amb mi,
amb la gent del meu voltant, tot em molesta. Mai en tindré prou. Jo l'únic que vull és ser perfecta. I mira que sempre he estat bona estudiant, però... és que ara em costa molt concentrar-me. I tinc gana, però no vull menjar. No vull. Em fa molta vergonya que la gent ho sàpiga. Ells em veuen molt prima, però no ho entenen. I els meus pares... bueno, res del que fan em fa sentir millor. No sé qui sóc. No sé qui sóc. I no sé què fer. Em sento molt sola. Els trastorns de la conducta alimentària afecten un 5% dels joves i adolescents, sobretot noies. La bulímia, l'anorèxia, són trastorns mentals que poden desencadenar moltes altres complicacions mèdiques. És per això que és molt important demanar ajuda i, sobretot, no tenir por a parlar-ne. Ens costa parlar perquè fa por. Fa por que algú pugui perdre el control. Fa por no saber què pot fer aquella persona, no? Perquè fa por que això que et passa a tu també em pugui passar a mi. Tot això fa por. I allò que ens fa por o que és diferent, ens n'apartem. És importantíssim comprendre també l'origen dels trastorns mentals, el que sabem i tot el que no sabem, per perdre també una mica la por aquesta, una mica de foscor, com de culpa, com de i què hauré fet jo, no? L'estigma és apartar, és encaixonar, és separar, no? I en canvi, no, lo comunitari, no, la visió humanitzadora que una societat sigui sensible, no, en la cura de les persones amb dificultats, vol dir integrar. El coneixement és un cercle virtuós amb l'estigma. Quan més sabem d'una cosa, la podem explicar millor. Sabem millor que allò que li passa a aquella persona té una esquizofrènia i que sent veus, si sabem per què sent veus i ho entenem millor, ja no fa tanta por. Com que ja no fa tanta por, llavors en podem parlar. I si en podem parlar, potser el següent cas el podem diagnosticar abans. I per tant, el podem estudiar i el podem estudiar abans. I així anem fent. Per tant, la recerca és una... és una eina, no només d'investigació, és una eina de futur. La depressió i els trastorns de la conducta alimentària són només dos dels problemes de salut mental que veurem aquest any a la Marató. La prevenció i el diagnòstic precoç són essencials per aconseguir una millor qualitat de vida. Per això, el primer símptoma és indispensable demanar ajuda, sense por. Malauradament, la salut mental encara arrossega molts estigmes que cal anar deixant enrere entre tots. Quan ho aconseguim, haurem fet un gran pas per integrar les persones amb trastorns mentals i humanitzar-ne les cures. La recerca serà fonamental per aconseguir millorar la qualitat de vida de les persones amb problemes de salut mental i les seves famílies. És per això que us necessitem el 19 de desembre al nostre costat. La Marató s'omplirà d'art i bellesa per lluitar contra el dolor. I la música tampoc hi faltarà. Us hi esperem.
de mi per la salut mental. Rodejat de gent i em sento sol. Falla masses dies que no aixequem el vol. Cansat de plorar i no trobar consol. Cansat de no trobar el nom al teu dol. I cada nit et sento al pit i en cada crit em sento petit. Torno al bressol. Si per més que busco no et puc trobar. Si aixeco les mans però no trobo paraules. Cansat de buscar i cansat de cansar-me. Deixa'm ajudar-te d'una manera o una altra. L'OMS diu que és un problema global. Mal de cor i mal de ment són salut mental. De jove o vell t'ho pillaràs i no tenim armes. Més que en el cap al psiquiatre i no és cap fantasma. Ei, no està bé, no és baixar de primera. No estàs boig, és el meu, no espera. Que l'estigma que dus genera més cortisol. De 0 al 100 de baix et topes de marcar-li un bon gol. I la veritat està bé, però valoraria més arribar on ets i no sentir-me més sol. I que haig de pensar que vas de farol. Un ànima, no et preocupis, no són el que un vol. Per cada frase que em dius, perdo una vida i una futura pell. Només volia ser feliç, però merda, massa complet. Ni tenis sort em salva i ja no em queda res. Perquè de 4 que som, només podem salvar 3 de mi. Rodejat de gent i em sento sol. Falla massa els dies que no aixequem el vol. Cansat de plorar i no trobar consol. Cansat de no trobar el nom al meu dol. I cada nit et sento al pit. I en cada crit em sento petit. Torno al bressol. Si per més que busco no et puc trobar. Aixeco les mans però no trobo paraules. Cansat de buscar i cansat de cansar-me. Deixa'm ajudar-te d'una manera o una altra.